Al minut 80 de partit, és a dir, el 35 de la segona, Jesús Rubio fa aquest gol de penal enganyant el porter Morales, el gran Morales, i deixa males notícies pel Badalona, que encara no ha puntuat. El Luis Agnier es va avançar l'equip de Pedro Dolera, minut 20 de partit, pla, remata fàcil, fàcil, la rematada és molt completa i clava el primer pels seus. Pels que no sàpiguen què és exactament una pinya, podeu veure aquestes imatges. Tots els jugadors del Prat abraçant-se després de marcar el primer gol. Els nois d'Oriol Alsina van treure el caràcter i al minut 57 de partit empat el matx al Llagostera. Mireu quina centrada tan passada, i aquesta empalmada és d'Aimar. Quin canyardo li dona la pilota. Empat a un, minut 57, i només 3 minuts després, al minut 60 de partit, és a dir, al quart d'hora de la segona, definitiva mitja volta al mitjó. Segon gol pel Llagostera, marca Gil Muntades, xutes des de fora de l'àrea, i jo crec que la pilota fa una ziga-saga abans d'arribar al porter Andrés. 1-2, marcador final. 3 puntets per l'equip de Molo, que va aconseguir el sempre complicat Municipal d'Olot. Aquest és l'únic gol del partit, aconseguit al minut 94, gol d'Àlex Felip. Bon partit a la Dani Jarque, amb un Cornellà que s'avança al minut 18 amb aquest gol d'Abde. Un Abde, mentre veieu la repetició de la jugada, un Abde que va acabar expulsat al minut 71 de partit després de veure la seva segona targeta groga. Era, insisteixo, el minut 18 de partit i també era la primera arribada del Cornellà a la porteria Periquita. Ara veurem com remonta el conjunt de José Aurelio Gay. Primer gol de Ricard Pujol, minut 26 de la primera. Primer gol que fa el davanter en aquesta temporada 2019-2020. Li deixen la pilota en safata perquè pugui ametrallar el porter Ramon. I el segon dels pericos de penal, Campuzano. Campuzano no falla, també per ell és el primer gol de la temporada. De fet, ha jugat al primer equip el partit que el conjunt de David Gallego va jugar contra l'Alavés fa 15 dies. Empat al Cornellà, pràcticament sobre la botzina, o sense pràcticament, sobre la botzina, minut 90 de partit. Posa el cap i envia la pilota al fons de la xarxa, Álvaro Moreno. És el seu segon gol aquesta temporada. I el nou estadi de Tarragona, partit còmode per un Andorra que va demostrar el seu estat de forma. Primer golàs, això és un golàs, eh? El que fa Moussa Sidibé, en farà més. Un gran futbolista Moussa Sidibé. Passava el minut 41 de la primera part, el 86 a 4 del final. Fa el segon l'Andorra, aquest és Àlex Pachón, que aprofita molt bé la segona jugada després del rebot de la defensa tarraconina de l'equip de Xavier Bartolo i fa el segon. I el 0-3 final, en ple desconcert del Nàstic, des de l'interior de la gran, Rubén Bové, minut 90, 0-3, marcador final. I a l'estadi de Luchan, minut 90, Albert Torres fa el seu tercer gol en el que portem de temporada i dona els 3 punts a l'equip aragonès. I aquests són els marcadors de la tercera jornada del grup 3 de la segona divisió B. Olot 0, Lleida Esportiu 1, Atlético Levante 1, Hércules 0, Prat 1, Llagostera 2, Villarreal B 2, Oriola 1, Egea 1, Barça B 0, Espanyol B 2, Cornellà 2, Badalona 0, Ebro 1, La Nucía 1, Castelló 1, Sabadell 0, València Mestalla 0 i Nàstic de Tarragona 0, Andorra 3. Voltem la pàgina i veiem la classificació que encapçala ja en solitari el Villarreal B. 3 partits guanyats de 3 jugats, seguits de l'Egea, Llagostera i la Nucía, amb 7 punts. Amb 6, Andorra i Lleida Esportiu. 5 punts per Castelló i Espanyol B. Amb 4 punts, el Barça B, l'Olot, l'Ebro i el Sabadell. Amb 3 punts, l'Atlético Levante. Amb 2 punts, el València Mestalla, el Prat i el Cornellà. Amb 1 punt, l'Hércules, el Nàstic i l'Oriola. I sense puntuar encara, el Badalona. Gràcies per seguir la segona divisió B i fins la propera setmana.